Benvinguts a esta segona edició de Com a Casa. Com ja sabeu, aquest espai en el que anem a conèixer a un veí del nostre municipi i que ens va contar un poc la seva història i les seues vivències. En aquesta ocasió ho fem en Pau Balaguer, un referent esportista en el nostre municipi, porter, entrenador de futbol, dels equips referents de la nostra província, no? de València. I per això, pues, que millor que donar pas a esta conversació, que sempre són molt agradables i que se presente Pep. Molt buenas, moltes gràcies per acompanyar-nos, per acceptar esta invitació i esperem passar pues, una bona conversació en este rato que passem junts. Encantat d'estar entre vosaltres, saludar a tota la gent i la veritat és que per a mi sempre és un plaer estar parlant del nostre poble, de la nostra gent, de les costums i sobretot, pues, si parlem de futbol, pues, la meva vida ha sigut ixa. Per tant, agraït també per poder estar així. Res, pues anem a passar un ratet agradable. Jo també soc molt futbolero des de xicotet, per tant, segur que la conversació ens du a anècdotes molt curioses i que van a ensenyar-li un poc a la gent com ha sigut, no? Aquesta història i la evolució que ha tingut el futbol des dels teus temps fins a l'actualitat, que sempre és algo que se deu de ficar en valor de com evoluciona la societat. Pep, importantíssim per poder començar els teus inicis com a futbolista. I parlem no sols a nivell professional, o sigui, com recordes tu el teu inici com a cuquet del futbol? Pues com pensa que quasi tots els crios, no? Quan eres xaval, eres un xiquet, jo te diria, pues, 3, 4, 5 anys que deixes al carrer, el primer que te veuen una coseta redona que corre, que va passi per allà en entorrere de la tiroteta. Però això passava en el carrer. Jo vivia ahí en el carrer de les Ceres, que se diu ara, i ahí pues, teníem una sèrie d'amics, érem 7 o 8 pràcticament de la mateixa edat, i pues, això, tiràvem una joc. Quan venia un carro, paràvem. Se n'anava, passava el carro, tornàvem a jugar. Venia un altre carro, parem. I ficàvem 2 pedres en vez de postes ni nada. Hi ha una pedra allà, porteria, i allà igual. I a mi, pues, des d'entonces, els meus amics ja me posaven de porter, perquè jo, de tot el grup d'amics que estem parlant, de tota la vida, perquè ha sigut des de la infància, amics tots, pues, jo era el més jove, però era el més alt. I ells, com a més jove, és dir, més jove, i menys experiència, i més ignorant, tu de porter, i jo de porter. A mi no m'agradava jugar de porter. A mi m'agradava jugar darrere del baló i pegar-li patades al baló com tots. Però si volia jugar no tenia més cojones que ficar-me a la porteria. I ahí es començava. Bueno, pues a partir d'ahí, pues, en la meva vida n'hi ha un col fort, que és que faltava mon pare, jo tenia 9 anys, entonces la meva casa ha sigut una família humilde, i al faltar mon pare, ma mare i jo teníem, als 9 anys, digue tu, enganxar el carro, l'animal, anar-se'n a l'horta a fer feines de regar de nit, etc. I així n'estigui 2 anys. Ma mare se ficà en amo, que diem entonces, de criar en això de València, que era un tal doctor Ferrer, ahí en València, i aquell senyor digué, però tens un xiquet ahí que té 9, 10, 11 anys, això és quan tenen 11 anys. I què passa? Que no he estudiat? Jo no estudio, això els 2 anys no estudia, anava a treballar. I anem a posar-lo en un col·legi, me posaren ahí en Sant Francisco Javier, que està ahí davant on estava la Febella, que ara és de la conselleria, no sé què, no sé quina conselleria és, i ahí estigui 3 o 4 anys. I ahí es comença a ficar-me de porter perquè en els recreos me posava jo de porter i se jugàvem diners. A vegades, de 2 quinzets, si me'l pares, jo te dono els quinzets, però si te'l cole, i sempre guanyava jo, perquè, és dir, si n'hi havia alguns que te la colaven, però n'hi havia altres que no te la colaven. I ahí digueres, per ahí tinc que anar jo? Jo te diré, volien que jugara en l'equip juvenil d'allí, del col·legi, però jo mai volia jugar en l'equip del col·legi i no jugué mai en la vida, te diré per què, perquè la meva il·lusió no era jugar al futbol en aquest moment, era vindre'm a casa els fills de setmana, veure els amics, estar amb els amics, estar en la família, amb ma mare, en casa, i això era la meva il·lusió. I es començava a jugar al futbol quan me deixi d'anar al col·legi, als 15 anys. Als 15 anys es començava a jugar al futbol en sèrio, diguem, entre comilles, perquè així en el poble no havia futbol en aquell moment, havia hagut un apogeo de futbol, el Sona, els Busquets, i tots ells havien fet un equip prou bo en la pobla, però se va desfer. Acabaren esto, se desfeu, i no n'hi havia futbol. No n'hi havia. I entonces, aquest estiu, que va ser quan jo tenia 14 o 15 anys, digueren d'anar a València a un equip que se deia Los Leones, i anàrem 7 o 8 o 10 xiquets d'ací del poble, i anàvem en el tren, jugàvem,
anàvem a la Sobispa, que seria los Leones l'equip este, i allí jugarem el torneo ixe, ahí en Benimar, en la platja. I allí se'n vinguérem a casa i de cop de repente venen així uns senyors de Paterna que diu que ens havien vist jugar i que a veure si volíem anar a Paterna a jugar. I, bueno, a alleugerar-ho més. Firmàrem en el Paterna 3 o 4, un és que se quedàrem, que vàrem triomfar, entre comilles, va ser Juan Estellés, que també va ser un molt bon jugador de futbol, delanter centro, era un fenomen, bueno, encara viu, està allí. I jo, els dos pares se quedàrem allí. Ell era 2 anys més major que jo i anava per davant de mi. I jo sempre per darrere, per les edats, no? Quan jo tenia 20 anys o per ahí, vingueren els del València que volien firmar-nos i vaig firmar en el València, però antes hi havia anat a estar en l'Atlètic Madrid i en el Sabadell, que era un equip de primera divisió, entonces el Sabadell. No me vull quedar jo perquè jo he sigut molt arreglat, que no sé si serà bo o serà mal, perquè al final ho saps. No, és la forma de ser. Ja està, cada un és com és. I me vingueren al Mestalla i firmaren el Mestalla. En el Mestalla estigui un any, després passi al València, 9 temporades en el València i després ja com a tècnic. Ja comencem això. No està mal, no tot el món pot dir això. No, jo estic molt orgullós de tot, i més això el que tu estaves dient, sempre en equips valencians. Solament ha estat fora ja després que acabin el Levante, d'entrenador en el Levante, me n'ania a jugar estigui una temporada en el Nàstic de Tarragona i 2 temporades en el Cartagena. I ja, després ja acabia. Pepe, això que has contat al principi d'eixir al carrer, de jugar amb els amics, és un poc aquesta idea romàntica del futbol, d'on naix l'essència de voler jugar a futbol, que jo crec que és algo que ens impulsa més que el pensament de vaig a ser futbolista d'elit. Tu quan comences a dir Regina? Però avui en dia vegem a lo que és la formació de les escoles, dels clubs de primera divisió de tots els països, vegem com enfoquen a les xiquetes de ben pronte, i que diferent és d'algú que ens conta que va començar a jugar en el carrer, que va dependre per els seus mitjos, que se'n van anar a treballar i que després encara tingui temps per començar en aquest món del futbol, que avui pareix impossible. Com hem canviat, És que el que tu has dit ha canviat, és diferent. No és que siga millor ni pitjor, però és diferent. És abans, jo recordo que per entrenar, quan jo estava jugant en el Paterna, jo es començava a treballar a l'obra, 15 anys, m'he dit que es comença a treballar a l'obra, i en totes les setmanes tenies que donar el jornal en casa. I per poder tindre alguna hora i anar a Paterna a entrenar, tenies que fer hores extres o estalls, que se diuen, per replegar algun duro més i suplir el que aquests preus que anava a Paterna a entrenar. I després en la Pobla, quan jo acabava 10 hores de treballar, agarrava que jo vivia ahí en el carrer València i d'ahir al camp de futbol, de nit, a entrenar allí, m'ensenia una perilleta allí, me regava a la porteria i tenia un home d'Alfajeme, que era de Paterna, un amic meu de tota la vida, entonces, que viu en Paterna, i este venia allí, me pitxotava a la porteria, me feia això, me feia allò. Després de treballar, i jo anava a sopar a les 9 de la nit, o el que passava, entonces no havia altra cosa. Com hemos cambiado. Però bueno, avui parlem un poc d'aquesta arrel del futbol que està molt lligat al poble, a la que naixca d'un mateix, que jo crec que és la part romàntica que, sobretot els que són del València, ens tira molt el ser lo nostre, s'identifiquen molt en l'equip. I parlant ja del València, Pepe, tu comences primer en el Mestalla, acte seguit entres al primer equip i 9 temporades arribant a ser capità del València, i jo crec que això, per als que ens maneja, per mi dir que estic en un capità del València, que és l'equip de la meva vida, per mi és una satisfacció molt gran. Bueno, són les circumstàncies que te porten a estar ahí. Jo també penso que això ni se compra ni se vende, com el que tu m'has dit. Uno es comença perquè va darrere del valor, perquè li agrada jugar al futbol i no pensa si va a ser professional o no va a ser professional. Però les circumstàncies te porten ahí. I una vegada estàs ahí, la veritat és que quan estàs en el futbol professional, o eres professional o vas al carrer en seguida, perquè ahí no n'hi ha amics. Ahí el que més pot és el que s'emporta el gat a l'àvia. Però és veritat que és un orgull el poder haver estat en el València, haver entrenat al València, perquè en el València ho ha sigut menys directiu i entrenador del primer equip, que és una espineta que me s'ha clavat ahí. Però hasta segon entrenador del primer equip, ha sigut entrenador en l'escola del València, ha sigut entrenador del Mestalla, han jugat 2 playoffs d'ascens per pujar a la segona divisió en el Mestalla, és a dir, ho ha tingut tot. Entonces, això és un orgull. I després també, a pas, en el postre va ser entrenador també de Llevant, que és l'altre equip valencià, que també és valencià, i que és a mi allí se portaren
fenomenal. Entonces jo, la veritat és que com a valencià me sent prou complet, encara que han hagut 40.000 que han sigut més que jo, Bueno, ha sigut un cada un... jugador normal i corrent i tal i que qual, però molt orgullós d'haver treballat en Per aquests això, equips. al principi comentàvem un poc que parlar en tu és parlar d'una referència en la figura de l'esport del futbol valencià, perquè ara arribarem també al Llevant, en el que també s'han fet coses importants en la faceta d'entrenador i jo crec que ara arribarem i ho destacarem, però parlant un poc de la faceta de futbolista, què suposa jugar per els teus colors? O sigui, ja no és ser simplement professional, és jugar defendent del teu escut i l'honor en cada partit, no sols per treure els punts. Això, pues quin és una valor té? satisfacció molt gran. Jo te diré, és dir, jo estic jugant en el Mestalla, més o menys ahí pues estàs en el Mestalleta, era un equip formatiu i tal, però quan jugues en el primer equip o te passen al primer equip i en totes aquestes persones, els jugadors, aquests companys que van a ser teus ara i tu has estat admirant-los perquè estan en els cromos, estan en això, quan dius, jo vull ser no sé qui, jo vull ser no sé més, i de cop i de te veus entrenant en tota la gent ixa, la veritat és que te dona, te remol això. I després, quan t'ixes a Mestalla, un partit de Lliga, un partit de Copa, el que siga, i te veus allí, en 30.000, 35, 40.000 espectadors, i tot allò, el que passa que, clar, quan estàs jugant no te dones compte d'això, perquè estàs en la feina, com tot. Sí, sí, sí. És com tu, supong, quan estigues en el pleno, estàs en el pleno, ahí no te pots relajar, ahí estàs fent una feina. No se pot. I Pepe, com saben els èxits en l'equip de la teva alma? Com sap això? Bueno, pues lo bonico de tot això és el ser d'ací i jugar en els equips d'ací té les seues avantatges i els seus inconvenients. Sí. Perquè jo sempre ho he dit, quan han parlat de els valencians sempre defenen més la terra, més tal i qual, no defenen la terra. És que quan no la defens, i de casa, tens a un home al costat, el veí i te diu, macho, sí, sí. Això que estàs fent, ve-se-li ho fas a ta tia, perquè són del València. Sí, sí. Pues, és dir, té aquest inconvenient, però és una satisfacció enorme el poder representar a tota aquesta gent. Sí. És dir, jo m'ha trobat ahí gent per el carrer d'ací del poble que m'ha dit, Pepe, jo donaria la vida per eixir a Mestalla, allí, i sols veure això, això tu, aquesta emoció. Jo dic, pues sí, jo l'he sentit aquesta emoció, però és dir, això és veritat, això és que ho portes dins, i això no ho pot evitar. Pepe, anem a passar ara al Llevant, anem a passar a aquesta faceta esportiva com a entrenador, que crec que és una visió completament distinta, no? de lo que ha sigut veure durant tants anys dins del vestuari i tratant de votar a la xespa, no? Quan eres entrenador ja és una altra responsabilitat, crec jo. I el Llevant, bueno, en el Llevant podem deixar un bon record del teu pas per allí. Jo aprofito perquè en el bar de mon pare està establida la penya del Llevant de la comarca i ja du molts anys, quasi tants anys com el bar. I per a nosaltres, jo sempre ho he dit, ojalà el Llevant i el València estiguin sempre en primera divisió i tots els anys tinguerem un poc aquest partit que esperem. Com vas viure aquesta època d'entrenador en el Llevant? Pues ya te dic, en el Llevant és un equipo especial, diguem, no? Com tu bé has dit, la penya, jo he anat moltes vegades, ha quedat un pare allà a dinar, a fer un sopar i tal. El Llevant és especial perquè, i per mi, perquè jo quan arribo allí, el primer que, quan vas a uno del València, tota la vida, quan vas allí al camp i et diu, Xoto! Xoto, això què és això? A mi també m'ho diuen. Bueno, pues, te puc dir que per mi el Llevant és una gran família, per mi. És dir, jo he anat per el carrer del Cabanyal, he anat per el carrer La Reina, per exemple, i allí han vingut gent, Pepe, tal i que qual, no sé més i no sé menys. És dir, és que també és un equip valencià. Jo sempre ho he dit, dic, a mi m'agradaria que uno fos campió de Lliga i l'altre campió de la Copa d'Europa. Això seria fenomenal, tindre dos equips de Lliga. Però, bueno, que n'hi hagi una disputa i que això és bo. Moltes vegades, algun valencianista, el Llevant està ahí, si puchamos... No, home, no, que puche, una rivalitat ahí, dos partits ahí en primera divisió. Enguany ho tenim ahí al pèl. Enguany, mira com està el tema. Però vull dir-te que sempre he dit el Llevant perquè no me pensava mai que se comportaren en mi, perquè ells sí que tenen una rivalitat contra nosaltres, ells ho tenen deportivament, però a mi se portaren excepcional, molt agraït també. Doncs anem a fer un paronet un moment. Tu tens en compte que enguany el Llevant va liderar en segona divisió
I el València hem tingut uns moments molt complicats, però pareix que respirem un poc. Que únic seria l'any que ve un derbi en primera divisió, no? Això jo penso que sí, és dir, perquè la rivalitat és bona. És dir, jo sempre me recordo parlant de rivalitat, que sou d'ací d'esta zona de Llíria, de la música, de la Unió i el Clarí i la Unió. I ahir feren dos bandes, han fet dues bandes que són mundialment famoses. Pues així en València també m'agradaria que passara igual. Llevant, València, València, Llevant, i que la ciutat privara d'aixòs derbis. Per què? Pues perquè en Sevilla, que és una ciutat igual com la de nosaltres, pareguda a la de nosaltres, pues tenen aquests dos equips, pues Betis Sevilla, Sevilla Betis, i d'ahir és un espectacle tota la confrontació. Quan toca partit, m'agradaria que així en València que els dos equips estiguin sempre en la primera divisió, no de pujar i baixar, Llevant, per exemple, que ha sigut més ascensor i en descens, i que formaren ahir aquesta dupla que estaria molt bé. Estaria molt bé, jo crec que jo desitge que el Llevant pugi a primera divisió i ho dic obertament, soc del València, però jo sempre volguera que tinguérem aquest partit perquè em veig un poc quan vas a Madrid i està Madrid i Madrid, vas a Barcelona, Barcelona a l'Espanyol o en Sevilla, tindre dos equips referents dins de lo que és la primera divisió, que és l'excel·lència, bueno, seria, jo crec que importantíssim. Sempre voldria guanyar el València, per supost, però bueno, té que donar-se aquesta xispeta i aconseguir que el futbol valencià arribi a aquest punt, que jo crec que hem tingut uns anys bons, ha estat uns quants anys prou seguits el Llevant en primera divisió i això era bo. Ara tenim el València en una època molt complicada. El dueño que tenia, que té el València... Mos toca patir massa, és de veres, però ara tenim un poc la suspicàcia. Ara estem en un punt que no s'ho esperàvem aquesta temporada. Tants punts per quedar com per cavall. Sí, però jo sempre he pensat que el València no era tan roïn com era antes, perquè jo dic, és que és impossible. Estos xavals, és fer la veritat, jo és que n'hi hagué un moment aquesta temporada, encara que jo a Baraja l'estime perquè el conec i sé com és, però li feia falta un revulsiu. És que estaven agarrant una dinàmica de perdre, empatar, perdre. Sí. Que això, i li feia falta el revulsiu. I m'alegre molt de que este xaval que està ara siga valencià i que estiga així com està així. M'alegre un muntó, perquè així en València també te puc dir una cosa. Així pas de casa som una miqueta... Sí. És de veres. I pas de fora sempre està millor que pas de casa. I m'encanta que estiga este xaval i que estiga triomfant. M'encanta, de veritat. Pues Pepe, encara nos queden unes quantes jornades, o sea que pot passar de tot. Jo, la il·lusió també se vive, és molt difícil, però els que ho duen dins, imagina quina alegria que duríem a final de temporada. Passar-te un any o dos. Hombre, estar ahí ara de repente dir anem a jugar competició europea seria molt gran. Molt difícil, però esperem que acabi tot bé. I jo ho desitge de cor, estem ja patint que arribi el final de temporada i que no passe res. Pepe, tota aquesta trajectòria que hem repassat és el que ha fet que com a Ajuntament este any el nomenem any Pep Balaguer. Eixa notícia com la vas rebre tu? Bueno, pues ja crec que m'ha expressat ja diverses vegades, no? Ja, m'ho hauràs sentit un milió de vegades i parlat amb tu, posar a donar les gràcies a tots, perquè per mi és un orgull, és un honor que el poble, tu, el poble meu, el que sóc jo. És dir, jo sóc això, saps el que t'ho vull dir o no? Sense això jo no seria res, sense el poble. Que això que ha tingut aquestes diferències, que n'ha tingut ja moltes, perquè jo recordo quan es començava també en el futbol en la primera divisió, també me feien un homenatge en l'Ajuntament i tal, però això és el màxim que li pot passar a una persona, el viure en un puesto que és el teu i que te reconeguen el que tu has fet en esta vida i que vaig esperar i que la gent te diga Pepe això, Pepe allò, escolta, això t'ompli molt. I jo penso que qualsevol que se dona que és poblano, que és d'ací de la Pobla i tal i igual, això és el màxim que t'ha passat. Pepe, per a nosaltres ha sigut un honor poder dedicar-li este any a una figura com la teua, que al final és un referent en aquest esport que abandera un poc el que és la imatge esportiva. Ara tindrà anys molt bons en l'elit i això és molt complicat. N'hi ha que posar-ho en valor, n'hi ha que destacar-ho sempre, perquè arriben molt poquets, a pesar de que la il·lusió la tenim en moltíssimes persones. Per tant, l'honor ha sigut nostre, creu-me que menys que poder reconèixer esta carrera que has tingut tu i estem molt contents que sigui així, que ho veus que s'agarra de bon grau i que estiguem xerrant en moments com este. La veritat és que m'encanta veure la gent ara, per exemple, jo veig ara quan entregueu els trofeus en tots els anys de esportistes, com ha canviat este poble, de quan jo era
xicotet, que entonces n'hi havia 5.000 habitants, i ara el gran que s'ha fet, i la quantitat d'esportistes que ixen, és que ara ixen que sí, pàdel, que sí, judo, que sí, no sé què, que sí, no sé, campeonato d'Europa, però d'on? Un xaval d'ací de la Pobla, una xica d'ací de la Pobla, que estigui representant en l'Olimpiada, és a dir, com a xiqueta esta de la gimnàsia, és a dir, és que això te satisfàs com a poblar. I la veritat és que això no ho pensàvem mai nosaltres quan érem joves, que si no el poble pogués haver el mateix que de futbol. Jo he estat en el futbol, però el meu cunyat García Pitarch també ha jugat en el València i ha jugat a la primera divisió. Ara tenim el Lato, que està en el Mallorca, però que és un valencianista nato i ho diu i no... És a dir, escolta, això vol dir que alguna cosa farem més. Sí, segur. Toni enguany ha sigut nomenat ambaixador de la Pobla de Vallbona per dur sempre la bandera del nostre poble i això és molt important. Fer poble, construir, mirar al futur i tenir present d'on venim. Jo crec que, Pepe, un honor, moltes gràcies per la invitació. Gràcies a vosaltres, perquè ja vos ho dic i agraït en el teu nom, en el nom de tots, perquè al fi i al cap eres el que representes a tot el poble, de totes les atencions que heu tingut per mi i per la família. Moltes gràcies. Gràcies, Pepe, per acompanyar-nos. I res, fins ací. Celebrem esta segona edició de Com a Casa. Esperem haver arribat fins a tots vosaltres, que hàgiu pogut conèixer un poc més un veí emblemàtic del nostre municipi i apropar la Pobla de Vallbona a totes les cases. Us esperem en la pròxima edició i esperem que sigui del vostre gust. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos.